Sal, de Miquel Desclot, El jardí de les malícies. Us llegiré un poema de François de Mairan anomenat Priàpiques. Diu així: aguantareu fins a demà, insaciable criatura, en la magresa de la mà, el meu pobre estri, en greu tortura. Contra vos s'ha ben bé 10 cops en una nit buidat d'arrops. Us calen proves, doncs, a pales? Feu-me el favor d'afuixar el puny, que no fugirà gaire lluny, que els meus collons no són pas ales.